Els carboners de Terrassa visitaven Badalona amb la missió d'intentar frenar un Badalona-Santa Coloma que cada cop rutlla millor. Els del Vallès ho van aconseguir en els primers compassos de partit, però el combinat del Barcelonès Nord aviat va posar les coses a lloc i els punts al marcador. Cada cop en els partits que hem anat jugant últimament l'equip s'ha trobat més, fan molta més pinya. Els nous que han pujat, la gent més jove amb la gent més veterana, comencen a jugar ja un rugby maco de veure inclús a fora. El primer quart d'hora han aguantat molt bé els carboners, el Badalona és quan ha jugat millor. Llavors els carboners s'han anat una miqueta al fondo i el Badalona ha anat apretant sobretot per davantera. La davantera ha fet avui un gran treball i la majoria de marques han sigut gràcies a ells. Els tres quarts han jugat molt bé en atac i en defensa, han sortit molt bé les jugades ensajades i bé. La victòria del Badalona-Santa Coloma deixa l'equip en cinquena posició amb 29 punts. En una temporada de fusió, el combinat dels dos equips de la comarca està començant a afiançar-se a la categoria i els jugadors més novells ja comencen a apuntar bones maneres. Sobretot ha millorat en conjunció. La gent jove que venia fora que mai havia jugat, ara ja estan començant a jugar un rugby molt maco. Els més veteranos estan deixant més pas als joves a que puguin anar jugant. S'ha fusionat molt més l'equip, ara hi ha molta més pinya. Pel que fa a la zona alta de la tercera catalana, Martorell i Vilanova la Geltrú segueixen lluitant pel liderat. Tots dos equips compten ja amb 46 punts, però el Martorell ha jugat un partit menys que el seu rival. El Badalona, que ara reenganxa la zona alta, visitarà la setmana que ve Viladecans, en la que serà la 12a jornada de Lliga.